accepta rebre en breus moments de mans del nostre alcalde de la ciutat aquest ram de flors en agraïment a la teva estima a la poesia, als valors de la paraula i a la llengua catalana. Em toca fer l'oferiment a la ciutat, als ciutadans, a tots vosaltres. Estic molt content. De fet, hi ha molta gent aquí, molta gent, potser més de la que ens esperàvem. Personalment havia pensat que hi hauria un reduït grup de persones i en canvi veig que no, que la Conxita, amb tots aquests llibres que ha fet, el sisè és el que presentem avui, ha arribat a la gent. Això va començar un dia que ell em va demanar, em va dir si volia fer la presentació o si volia fer aquesta oferiment. De fet, a mi em va sobtar molt, perquè jo no soc poeta, jo no recito bé, jo no soc acadèmic, però vaig pensar que sí, que valdria la pena per la possibilitat de provar-me molt més a la seva obra. Havia llegit jo la seva poesia anterior i vaig pensar que seria una manera de retrobar-me amb ella. La poesia de la Conxita és una poesia molt propera a tots nosaltres, perquè és una poesia feta de sentiments. En ella surten totes les emocions. I és una poesia dedicada a les coses properes. L'altre dia em deia ella, jo no faig poesia moderna, a mi m'agrada fer poesia amb rima. Evidentment, la poesia que podem llegir en els seus llibres és molt propera a nosaltres. La poesia, normalment, a la majoria de nosaltres ens espanta. Tots llegim diaris, tots llegim novel·les, alguns llegeixen assaig, però la poesia sempre ho tenim fora d'alguns realment entusiastes. La majoria de nosaltres ho tenim com una cosa difícil i llunyana. En canvi, si vosaltres llegiu, repasseu, sentiu, obriu el cor en els poemes de la Conxita, veureu que no és tan difícil, no és tan complicat perquè entren, perquè parlen, torno a repetir, de les coses properes. Sempre hi ha la presència de la natura, del mar, de Calella. A mi m'agrada recordar que el llibre de Socarrel, crec que l'hauríem de tenir tots nosaltres, és un llibre en el que ens hi podem sentir tots identificats. Ella repassa els raconets, la gent, les places, els costums, i penso que és un llibre molt nostre, però també hi surt el mar, i el mar sí que considero jo, potser perquè ella és filla de pescador, potser perquè ha viscut sempre de cara al mar, el mar està molt entroncada a la seva vida. Veurem després, de fet jo us havia preparat unes lletres, però he preferit parlar de sentiment, ja us ho llegiré després, però veureu que parlo també del mar. Ara m'agradaria que en Josep en recités una poesia d'un dels poemes, un sonet del llibre anterior, del de Socarrel, perquè veieu la vivència que té ell amb el mar, el conjunt, no sé expressar en paraules, però la seva relació amb el mar. Sisplau, Josep. El mar. Potser m'he repetit masses vegades i anomeno el mar blau cada moment i parlo de l'escuma i les onades perquè sempre les tinc al pensament. Ell fou el meu amic tot just donzella, va ser en la joventut el meu tresor. I avui, que el pas dels anys m'ha anat fent vella, encara quan el veig tremola el cor. Ell és tots els diners, tota l'herència i el pou inesgotable de gran ciència que em va deixar el meu pare pescador. Jo no tinc fills per dar-los l'heretatge, però quan emprendré el darrer viatge, te'n faig hereu a tu, estimat lector. La impressió que reflexa molt com és ella.
com és la Conxita. A veure, una persona relacionada amb la natura. Penseu que en el llibre que avui presentem ens parla d'arbres, ens parla de flors, ens parla del món negre, ens parla del mar, ens parla de racons, però sempre, el que us he dit abans, ben propers a nosaltres. I bé, volia dir-vos alguna cosa més, però com sempre prefereixo llegir el trosset que us havia preparat. Tenia una opció que era fer-vos una presentació molt llarga. Cada un de nosaltres interpretem, sentim els fragments diferents de les obres d'una manera diferent. És a dir, jo us hauria pogut fer un seguit de frases, de fragments que m'han agradat molt de totes les poesies, però he pensat que ho faríem d'una altra manera. Compreu el llibre, llegiu-lo i sentiu-lo. Després, si voleu, ho comentarem. I per tant, he fet una reducció i m'he quedat amb unes poques paraules escrites, però que sí que us vull llegir. Bé, el text diu així. Abans de començar a parlar del llibre de la Concepció Organt, m'agradaria felicitar els amics de la poesia, organitzadors d'aquest acte, per la tasca que porten a terme a Calella envers la poesia i també per a la recuperació i el manteniment dels Jocs Florals de la nostra ciutat. Ara us hauria de fer una biografia de la Concepció Organt, però no fa falta, tots la coneixeu. Filla de pescador i enamorada del mar, de la natura i de Calella. Mestre en gai saber dels Jocs Florals de muntanya, la seva obra és plena de sentiment i el llibre que avui presentem, el 6è recull dels seus poemes, n'és un exemple. Des del meu capvespre aplega poesies recents i en rescata algunes de més antigues encara no publicades. Qui coneix la Concepció sap quant estima Calella. Al llibre hi apareixen poemes dedicats a Calella, a l'Aplec, al Corpus, a la Festa Major Petita i a la de la Minerva. I estima també la natura. Dedica poemes a la Rosa Boscana i al Roser d'Enredadera, a la tardor i a l'hivern, a Santa Maria del Montnegre i al seu roure, al Montseny. Estima també la nostra terra. Hi ha poemes dedicats a la sardana, a la nostra llengua, i Montserrat sempre hi és present. Ens parla de pau i de l'amor, i també de la seva fe cristiana. El darrer sopar, camí de Maús, dins del cenacle i 5è misteri de glòria. Ella mateixa ens explica en un dels seus poemes: trobareu en aquell llibre convicció, pensament i l'emoció que vibra i parla senzillament. I la Conxita, ja us ho he dit abans, té una especial relació amb el mar. El mar és sempre present a la seva obra. A banda del poema Els amors del vell pescador, el lligam entre el mar i ella hi apareix tot sovint. Vaig néixer un jorn d'hivern. La tarda clara coloria del sol tot l'horitzó. El primer bes me'l va donar la mare, després el mar vingué a fer-me un petó. I, fent referència en el mar, la poesia, la vida, tots són una en la persona de la Concepció. Poesia, heus aquí el nom que hi ha escrit en cada onada, ens diu en un altre poema. I inclús en un altre fragment podem llegir: la meva mussa va néixer igual que jo vora el mar. A ella i a mi ens van péixer clars de lluna i llums d'un far. En fi, el seu recull de socarrel, estampes calallenques, que us recomano vivament. Podreu llegir el poema que us ha recitat en Josep i, evidentment, podreu gaudir de tot allò proper, com us deia abans, que és la relació de la Conxita amb Calella. M'hauria agradat llegir-vos, recitar més fragment dels poemes que a partir d'avui estan al nostre abast, però espero que ho feu vosaltres mateixos i que descobriu aquesta dona senzilla, plena de sentiment, que estima les coses properes, que ha viscut sempre amb la poesia. A quants de vosaltres no us ha dedicat també un poema? Finalment, del llibre que presentem avui, des del meu capvespre, només us puc dir: adquiriu-lo, llegiu-lo, gaudiu dels seus poemes i llavors repetireu amb mi. Gràcies, Conxita.